Benvinguts al Minut de la Terra. L'ecosistema de la Terra sempre canvia. Les espècies es creuen i es barregen amb les migracions, accidents i expansió progressiva. Però quan vam arribar els humans, vam fer que tot s'accelerés, movent plantes, animals i altres organismes pel planeta, volent o sense voler. De tant en tant, algun d'aquests nouvinguts pot tenir alguna propietat evolutiva, com ser verinós, no tenir depredadors o menjar molt, que li dona un avantatge per dominar inesperadament el nou territori. Els cucs de terra, per exemple, van arribar a Amèrica del Nord amb els colons europeus i es van anar expandint per tot el continent des de llavors, llaurant el terra i millorant les collites al seu pas. Però si un nouvingut ens comença a perjudicar o fer malbé el medi ambient, en direm que és una espècie invasora. Tècnicament, els humans no som invasors perquè hem definit el terme per individus que ens molestin a nosaltres mateixos. En tot cas, les espècies invasores ens poden afectar, per exemple, costant-nos diners. I no pas pocs. Els Estats Units gasta bilions de dòlars per controlar les plantes invasores, com la bonica i punyetera herba de Santa Bàrbara, que ofega els camps i envaeix els jardins i els camps de golf. Però d'altres es fan visibles directament sense afectar-nos monetàriament, per la senzilla destrossa que provoquen els ecosistemes. Per exemple, la formiga groga boja, nativa original del sud-est asiàtic, que s'ha anat cruspint moltes criatures australianes en perill d'extinció, des de que va arribar fa unes quantes dècades. Aquestes formigues es mengen tot el que se'ls creua pel seu pas, insectes, amfibis, ocells, mamífers petits i fins i tot els famosos crancs vermells de l'illa de Christmas, que mantenien el sotabosc a ratlla i sense ells l'ecosistema s'ha acabat desmadrant. Veure les espècies invasores és fàcil, però solucionar-ho és un altre tema. Quan van portar conills a Nova Zelanda per menjar i per les pells, es van escapar i, clar, van anar criant com conills per tot el país. Per controlar-los, vam introduir les fures, però també es van escampar per tot, ignorant bastant els conills i menjant-se altres espècies com l'avui quasi extingit kakapo. A Nova Zelanda encara hi abunden aquestes bèsties, i només és un exemple de molts intents benevolents de solucionar un problema biològic que acaba malament. La millor forma de combatre una invasió és primer entendre i aprendre. En comptes de matar les formigues grogues boges americanes tirant insecticida arreu, hem après que la millor forma de tractar-les és amb un procés que apunta a àrees específiques en el moment adequat, quan la reina que pon els ous és susceptible als tractaments proposats. Llavors, s'escampen dos esquers perquè les obreres portin el niu. Un mata i l'altre esterilitza les reines. Cap dels dos químics és perfecte, però en el conjunt poden fer caure fins al 99% de la població. Tot i que amb molts invasors el 99% no és suficient, perquè al no perdre l'avantatge biològica que tenia d'inici, poden recuperar-se igualment. Així que, a no ser que puguem desfer-nos del tot de cada individu que es pugui reproduir, en algun moment tornaran a recuperar-se i créixer, seguint la batalla. En realitat, el que caldria és no moure aquests perills ambulants arreu, deixar els conills on els hi toca i vigilant que els cucs i les formigues no saltin dels cotxes, vaixells o excavadores. Però en el món global modern, això és més fàcil de dir que de fer. I per les espècies que ja hem deixat anar, volent o no, i hem vist com s'expandien sense control, la millor opció és aprendre tant com puguem dels seus hàbits i biologia i així buscar formidables formes fiables de frenar les formigues. M'agrada, em subscric, comparteixo.